Bé, jo penso que quan es parla de la meva candidatura es parla sobretot d'un equip de persones compromeses amb la ciutat, que tenen la voluntat de treballar amb fermesa en un moment difícil, des de posicions molt diferents, perquè són estils de vida, són experiències, són treballs que cadascú té darrere, gent que es guanya la vida amb la seva feina i que vol aportar una part del seu temps a la comunitat. Ara més que mai, en moments difícils, cal que la gent contribuïm a que la nostra societat vagi millor. I comença això per la nostra ciutat. Més en un dia com avui, en un dia en què la gent surt, en què el llibre i la rosa representen també un símbol que podíem fer nostre. El símbol del llibre, de la confiança, d'aprendre, de buscar noves vies per trobar solucions a vells i a nous problemes, i la rosa com un sentiment. La rosa com un sentiment de companyonia, d'amistat, com un sentiment de que per sobre de les idees polítiques o del pensament divers tenim quelcom que ens uneix, la voluntat de fer una ciutat més amable, una ciutat amb cohesió social, una ciutat on es defensi el ciutadà pel que és, per la voluntat de fer, per la voluntat de construir. Una ciutat amb història, una ciutat amb pedres velles, una ciutat amb pedres emmolits, una ciutat que es crea i es construeix cada dia. La Girona dels 100.000 habitants, la Girona que mira el futur amb confiança, però que alhora sap que hi ha moltes dificultats, però que no li fa por les dificultats, perquè és la Girona del treball, és la Girona que vol conèixer a si mateixa, coneixent a la gent que té al seu voltant, perquè Girona és un sol poble, Girona és una sola ciutat. La meva candidatura, la gent que Iniciativa Esquerra Unida ens acompanya, els vol dir que des de posicions fortes, des d'ideologia d'esquerres, és cert, des de persones que tenen conviccions, governaran per a tothom, sense cap mena d'exclusió, perquè sabem molt clarament que avancem junts. Si avancem junts, si avancem plegats, necessitem aquest procés de confiança. Jo els demano senzillament confiança. Confiança amb el compromís, amb la coherència, amb la voluntat de treballar per a tothom.